El vot del PSC d'Olot també serà contrari a l'aprovació dels pressupostos. Els socialistes, tot i estar d'acord amb la inversió en l'espai cràter, creuen que s'augmenta massa la despesa corrent i que caldrien inversions per l'arranjament de carreteres i voreres, la creació d'una xarxa de carrils bici i la posada en marxa de la residència d'estudiants. Tot i que inicialment hi votaran en contra, es mostren oberts a negociar. Pel que fa a les ordenances, també hi votaran en contra, ja que no estan d'acord amb l'augment de la taxa de recollida de deixalles. Nosaltres, en principi, en aquests pressupostos votarem que no, perquè bàsicament el que veiem és que augmenta molt la partida de despesa corrent de l'Ajuntament, és a dir, el personal, despesa fixa, etc., i deixem de pujar la despesa en quant a inversions. Olot en aquests moments necessita inversions importants en quant, per exemple, arranjament de carrers, de voreres. Després també pensem doncs, que és important doncs, anar fent aquesta traça de carrils bicis de la ciutat, que també en principi no hi ha cap partida en el pressupost. S'han de fer més inversions en centres escolars, ja siguin instituts o centres de primària. Si l'equip de govern recull algunes de les nostres propostes que els hi podrem fer en el ple, doncs estem oberts, lògicament, sempre a parlar-ne,